Hola famílies, aquí des de casa us envio algun recurs perquè pugueu passar aquests dies i fiqueu una mica de música a la vostra vida. Tots a casa tenim com un tecladet o un xilòfon o alguna cosa musical que ens ajudi. Per tant, nosaltres també a casa tenim de tot. Ara us ensenyo aquí un petit xilòfon. Jo, cada una tecla del xilòfon, do, re, mi, fa, sol, he posat uns gomets. I després hem fet la partitura amb els gomets.